Orquestra Camerata 21, Ciutat de Reus. Així és com s'anomenarà a partir d'ara la formació orquestral Camerata 21. Aquest canvi ha estat possible a partir de l'acord que ha signat amb l'Ajuntament de Reus. El conveni de col·laboració té una durada de 4 anys amb un import econòmic de 18.000 euros. L'objectiu és promoure i potenciar la música clàssica a la ciutat. Donarà encara més força a la cultura de la ciutat, i a més suma, un conveni que suma, mai tan ben dit, suma Ajuntament, suma música, suma Camerata 21, i això és la paraula clau i important, suma esforç i passió per la música. Aquest 2019 la formació orquestral té previst realitzar dos concerts al Teatre Fortuny i un altre al Bertrina. El conveni permetrà consolidar l'orquestra i poder facilitar la seva exportació a nivell nacional i internacional. Ja està tancada la programació 2018-2019 amb els concerts de l'orquestra que realitzarem aquí a Reus i estem treballant quasi tancada la temporada 19-20. Una mica això és el que ens permetrà la signatura d'aquest conveni treballar amb una mica més a llarg plaç. Per altra banda, la Fundació Camerata 21 seguirà realitzant la tasca formativa i de difusió a la ciutat. En els mesos de gener i febrer, més de 2.500 alumnes de primària i secundària ja han gaudit de les més de 30 sessions formatives. I crear aquesta inquietud en els nens i nenes de la ciutat, perquè aquesta part pedagògica i aquesta part de mirada al futur és també molt important perquè la nostra ciutat pugui continuar gaudint d'aquest gran dinamisme i d'aquesta gran importància que té a nivell cultural com a referent de país. Amb més de 25 anys de trajectòria, la Fundació Camerata 21 va crear la seva formació orquestral el 2003. Aquest darrer any ha realitzat 18 produccions pròpies i 60 concerts públics.